Bona tarda a l'informatiu esportiu setmanal on repassem els resultats esportius del cap de setmana. Els hi parla Àlex Esports. Destaquem en aquest informatiu que les esportistes del Club de Gimnàstica Rítmica de Lloret ja estan classificades per al Campionat d'Espanya que es disputarà a Pamplona. Així ha sigut gràcies a la bona classificació que han tingut en la segona fase de la Lliga Catalana. Bon cap de setmana també per a la hípica, on el Club Hípic Lloret amb els seus genets David Gisbert i la seva amazona Melanie Rabanet s'han lluït amb un doble podi en primera classificació. Qui també s'ha lluït amb una bona classificació ha sigut la lloretenca Ivet Cirés, a la prova infantils d'equips que ha quedat en primera posició representant a l'equip Vidreres. Pel que fa al futbol, la Via que arrasa aquest cap de setmana contra el Breda deixant un 7-3 i contra el Tossa deixant un 5-1. I sembla que en el club patinatge artístic Lloret la cosa va de Carles. I sí, correctament, exactament les seves atletes Carla Barcojo i Carla Caldo, liderant així una primera classificació a la Copa Catalana de Federacions.